Estem a Eraval d'Aran, a Eraval d'Artiga de Lin, preparant una nova etapa i una nova aventura a Muntanya Llibertat. Avui preparant l'ascensió al Pic de la Forcanada amb el seu inseparable protocol per fer la motxilla. Estem tastant la corda, tio, perquè aquesta corda, mira, té una coseta aquí i em sembla que... Que té una flor? Jo penso que això hay que tallar-lo, perquè això està una mica fotudet, Hòstia, tio, sí, Però no era nova aquesta corda? Sí, era nova, tu l'has dit, era nova. Era nova fa 2 anys. Un nou refugi a Artiga de Lin, el qual té un aspecte bastant metàl·lic, i ens preguntem si no acabarà sent un nou hotelet de muntanya amb accés de carretera. La banalització de la muntanya és una cosa que està afectant per aquí aquests cantons del Pirineu. Estem enfilant la vall d'Artiga de Lin cap a la Forcanada, aquest bestiar. Aquesta és la bruna, no? La vaca bruna pirinenca. Bé, estem als plans d'Artiga de Lin. Aquí també és un lloc de la Guerra Civil, no? Aquel espai és realment on s'intenta subvertir el final de la Guerra Civil, tio. Esto es un espai... Aquí, mira això són los pelos como escarpias, tu, això. Pell de gallina, no? Pell de gallina, tio. De lo que va passar aquí, no? Estem parlant després de la derrota, es va com organitzar una contraofensiva, no? Es va concentrar aquí una part important de la resistència, els maquis que encara estaven al nord de tota l'àrea del Pirineu, i gent que havia fugit cap a França, es van a concentrar a Artiga de Lin en concret. Com es diu aquest llac? Del Poix, no? Estany de Poix. Hem arribat a l'estany de Poix, on muntarem el bivac. Està plovisquejant una mica i hem buscat un abric a sota una pedra. Primeres llums a sota de la Forcanada. Són les 5:15 del matí i avui comença una jornada que promet ser llarga. Manga corta? Yo, bueno, de todo. Samarreta i jersei a sobre, tio, jo què sé. Manga corta? Sí. Per què penses anar amb un biquini o què, tio? La manga larga. Tenim la cara nord de la Forcanada. Aquesta, el diedre central és la via la via Ravier a la Forcanada.
iniciat el primer llarg de la via Raviera, la Forcanada, un llarg de tercer molt descompost. Hem fet la primera reunió en qualsevol lloc perquè se'ns ha acabat la corda i hem fet una mica d'ensamble. Possiblement ja estem una mica perduts de lo que es diu el trast de les reunions, però pensem que la via no l'hem perdut i ara enfocarem el potser segon o tercer llarg. Barrio, ¿dónde estás? ¿Dónde? No escucho nada. ¿Dónde estás? Bé, estem a la R3 amb unes vistes impressionants ja i ara segurament ve un llarg del llarg clau de 6B, una xemeneia bruta, la qual pensem que no veiem. Fixeu-vos però les vistes que tenim aquí. Había un glaciar en el Aneto. Había pasado del verbo haber. Aquí hay un glaciar en el Aneto. Lo escucha de boca, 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 boca. Lo escucha de River, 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 River. ¿Dónde? Estem ja en una reunió després d'haver superat el llarg clau, tot i que ens l'hem escaquejat perquè sembla que ha caigut una xemeneia. I ara el company Jesús ja li està fotent una mica de velocitat després d'haver estat molt temps obrint un llarg aquí, segurament una variant per un dia drenet. En Gest que demana corda. La cosa va rotllant, estem molt animats perquè hem superat la part més difícil de la via i ara en principi ens queda una via disfrutona de lledres, els quals estem agafant amb ganes. Vale, tío. Como la bailar en México, el sonido. Aquí presente, compa.
cima, tío. Bé, ja hem fet el cim de la Forcallada, estem molt contents. Menjant uns pistatxos. Què més es pot demanar a la vida que uns pistatxets després d'haver fet 15-20 llargs. Ni me acuerdo cuántos. Una eternitat de roca. I ja la tenim. Una més. Ara solo tenim que basar, que em sembla que...